La vella gandula, cançó popular. El dilluns, per sos difunts, la vella no fila. El dimarts, per sos passats, la vella no fila. El dimecres, per sos deixebles, la vella no fila. El dijous, perquè té els dits nous, la vella no fila. El divendres, perquè té els dits tendres, la vella no fila. El dissabte, perquè pasta, la vella no fila. El diumenge filaria, si no, que no n'és dia. Heu escoltat La vella gandula, cançó popular.